Així fer-ho vol dir el mateix que València, fer-ho? Vale, per això, treballem i fer-ho. Si podeu fer les dues coses alhora ja. Anem allà. No pots salvar-te, ja és massa tard. Abans de néixer ja estem condemnats a divertir-nos i a fer-nos mal de tant de mal. Gràcies. Porta 3 concerts seguits tirant el puto cubata. Gràcies.